Bon dia. Ja n'has donat, tu? Ja hem donat sang, ja hem complert amb un deure i jo crec que una necessitat i tot ha anat fantàstic, evidentment. Deixa'm pressionar en directe, que sempre queda més pressionat, no? Escolta, això queda clar, eh? Vull dir, aquí com a ràdio tenim sang, el Jordi en té sang i tots tenim sang. I a més m'han posat una tirita estupenda, una tirita creuada, que és el símbol de la donació, que quan vinguis veuràs i podem parlar després. Sí, ets el primer cop que ets donat. Sí, sí, el primer cop. No és la primera vegada que m'ho podria dir, tranquil·la. Ah, no, sí, sí, sí. Poc a poc hi va anar a lletra. Com ràdio té sang. Molt bé, Pere. Molt bé, ha quedat demostrat que ets un superdotat. De la vena. De la vena, eh? De la vena, sí.